Duro una letra de pura. Sí, vaya vez por yo. Tot Gertjo. Sí, correcte. Passa una pollo. Sí, bones. Bueno, una mica de pollo no aniria malament allí, tio, perquè a la cap despistes hi vens tot encebollat. Escolta, estàs al damunt, ja, al top. Sí. Jo m'he agafat, m'he emparat el padrot i m'he recte, dit a la merda. Sí.